Teatre Sagarra. Som la classe de 5è i anem a representar una obra que es diu Desaparicions al museu. És una comèdia i tot passa en un mateix museu. Esperem que us agradi. Toda la grabación. Les estàtues no hi són perquè és de nit. No vol que es quedin quietes quan ningú les mira, no? La nit fan el que volen, Però es canvien de roba per sortir i tot això? Vol dir que si es treuen les joies, el collaret i tot això? Les joies de les estàtues són de mentida, home! De mentida! Si voleu joies de veritat, se les heu de pispar. Als visitants! els visitants. Vine, mira, amaguem-nos que està fent de dia! Mira, Laia, aquesta és la Cleopatra. Saps que és una faraona? Sí, la Lola-Flore! La Cleopatra era una reina d'Egipte molt i molt poderosa. Doncs per a donar vegada, Cleopatra, és que sembla ben bé que estigui viva, oi? Clara, ets tu? Patricia, quina il·lusió! Mama, que és la llengua! Sí, la Patricia. No, la faraona! Que graciosa, com ha crescut! Jo et conec des que eres així de petita. Ai, que graciosa! I com et van les coses? Encara estàs amb aquell nen que juga al golf? No, guapa, ara et dic un de millor. Mira quin collar m'acaba de regalar. Són pedres autèntiques, Oh, nena, si és preciós! Ai, vine, anem a prendre un cafè. Tinc tantes coses per explicar-te. Vine, que marxem!
estranyíssim. Disculpi, joves, no és res d'entrar al museu. Ah, no? No, Que estrany. Molt estrany. estranyíssim. Doncs, entra. Sí? Per la porta, com tothom. Permeti que compruebi una cosa. Mi pareo que ti mata el pessigolles. Disculpi, ha estat una equivocació. Però què se'n creu? No les conec de res. Aquí està, és el meu collar. És veritat, és aquest. No, senyora, aquest collar és de la Cleopatra. Algú l'ha posat aquí, però és el meu. Si ho sabré jo. Però és que... Fora del museu. I la nena? On és la nena? Ara mateix truco a la policia. Laia! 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 És un sistema genial. No em toquis! Ho sento, senyora, però aquest collar és meu. No, sí, va! Com es demanen les coses? Sisplau, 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 em pots tornar el meu collar? Que em donareu a canvi? A canvi, això és massa, ho sentit? És el joc de l'intercanvi, Però si jo no tinc res, si aquest collar és tota la nostra esperança per poder menjar durant un temps. Sí? Mira, com que m'heu fet pena, us el donaré si m'aconseguiu llet de burra per fer-me un bany. Llet de burra? On vols que trobi llet de burra? Està boja. Doncs si preferiu llet de tortuga. No, llet de burra és perfecta. I en canvi aquí guarden coses de fa segles. És injust. Ara, si jo vull, pinto la cara d'aquesta tia. Ja que va prendre joies, que em va passar amb gana. Exacte. Jo de tu no ho faria! No! Lo al·lucino, tio. Has vist el mateix que jo. Li toca parla! A mi, abans, m'ha tret la llengua. No pot
que algú d'aquests ocellots tinguessin reculla que l'he buscat. Registre! Sí, sergent. Aquí hi ha piracines, uns ciclets, ens quedem esborrits. Sí, confisquen! Però no porten cap culla de perla! Llàstima! Au, tothom cap a comissaria! Però si tot el que us heu quedat és nostre. És injust. Ja heu sentit? Camineu! Camineu! Senyora, per favor, que està consultant el mòbil. Ai, meu amor, quin espant! Si vostè el que m'has derrapat, què vols que li digui? Disculpe, que estic transversada amb això de la nena. Aquí, vostè és la mare de la nena desapareguda? Sí, senyor, i vostè, el detectiu, estic desesperada. Parlen de la seva filla. Quines són les seves activitats? Doncs, dilluns natació, dimarts solfeig, dimecres dansa, dijous anglès, i a partir d'avui, dissabtes museus. Molt content. Sí, senyora. I quina activitat li agrada més? Cap, Cap? cap ni una. Ja veig, una s'agraïda. Què li agrada, doncs? Sortir al carrer a jugar. Una subversiva. Ai, no m'espanti. Ja pot patir, senyora. M'ha traigut el que li he demanat? Sí. Estan bruts, espero, oi? Sí, sí, els va dur ahir. Deixeu tot en les meves mans. S'ha mogut! Cleopatra, no diguis ximperis i vaya a descansar. Què dius? Miranius, germans detectius. L'has investigat? Sí. Sovint es posa perruques diferents i es maquilla cada dia. Curiós. Ofici? Dentista col·lecciona els queixals dels pacients. Inquietant. I els diumenges menja plàtans durant tot el dia. Ah, vegetariana. No li agrada cuinar. Una dona sospitosa. Antecedents? L'any passat va denunciar que l'havien robat el gos, però se l'havia deixat lligat davant la porta del supermercat. Terrible. A l'abril va perdre les claus del cotxe i va trencar la finestra per entrar-hi, però es va equivocar de cotxe, no era el seu. Fatal. La setmana passada Pietat, ja en tinc prou. Segueix-la, vigila. pensava escorcollar la casa, no fos cas haver deixat la nena dins la nevera. Ben vist. Una peça clau. Què dius? Miranius. Miranius, germans detectius.
d'ell. Per cert, on és el banc? A dalt, a la camina de la directora del museu. Perfecte. I la directora, on és? Aquí baix al museu, treballar fins a les 8 del vespre. Així m'agrada. Necessito relaxar-me, hidratar-me, suavitzar-me. Magnífica emperadriu! Sí? Ah, és veritat. Sou un noi molt eixerit. Us anomeno senyor dels escarbats. No, faraones Rubí. Ah, no? Com vulgueu. Era el tracte, no? O és que no tens paraula? Tens raó. No és digna d'una reina. Us el podeu quedar. Sí, gràcies, graciosíssima, soberana. Graciosíssima. Perquè ell pensa que és un calamget de burra, però llet de vaca, del cartón de Exigeixo que em deixis passar. És ridícul, faci el favor. No pot impedir que ho ensenyi a la policia. Com vulgui, però no s'emportarà res d'aquí. Calma, senyores. És aquí, a la sala de Cleopatra, però... On és la Cleopatra? Aquí està, no és la sala de la Cleopatra. És evident. No pot ser, era la tercera, sala a l'esquerra. Ha de ser aquí. Em sembla que li falla la memòria. Ja es veu que aquesta dona n'està molt confosa. Com és possible? A veure, no estic boia, jo els asseguro. Agent? Sí, sergent? Aquí està, és el meu collar. Aquí està, mireu, ja jo que estem a la sala correcta. Aquest és el meu collar. Disculpi, sergent, em permet una observació? Si no em dirà més remei. Que la senyora presenti la factura del seu collar i si ho desitja, que hi posi una denúncia. Evidentment. Això, agent, és elemental. Disculpi, sergent. No desempere, sergent. No veu que valent ha seguit el... Però quina barra! Em perdonaran, però tinc feina. Si no em necessiten... Ja pot retirar, gràcies. Ah, la deixo marxar així com així? Vol posar una denúncia? És clar que sí. Agent, atengui la senyora. Sí, sergent. Li falta alguna cosa? Sí, tot. Què vol dir tot? Què vol dir tot? El plou, el boli, el rellotge, la cartera, la xapa. La xapa també. Os podrit. Ens han escurat de dalt a baix. O veuen com en la televisió passen coses molt estranyes. Vostè desaparegui d'aquí i no torni sense la factura del collar. Entesos? Ja ho crec que ho faré i aleshores em parlarà un altre cop. Vaig a buscar el gos? Evidentment. Jo vigilaré el joc passant-me per una estàtua. Quina idea més original, sergent. Per alguna cosa soc sergent. Oh, que bé s'està! Quin canvi! Quina delícia! Oh, veig que han fet canvis a la sala. Quin policia més ben fet! M'encanten els policies! Em fan sentir segura! I aquí tenim, sí, el senyor dels escarbats. Guapíssims!
Ai, però, aquest collaret quincalla s'està rovellant. El vaig a netejar. No pot ser. Han d'estar per aquí. Dimonis! Cleopatra ha desaparegut. Ja m'ho sumava. En tot cas, d'això meu, res de res. Mans enlaire! Tot és una confessió. Qui ets tu? Sí. Sí, la disfressa et queda molt bé, però tens la xapa? Doncs no. Suposo que me l'has robada tu. Robar xapes de policia? Per favor, seria patètic. Sense la teva arma. I què més? Si no tens xapa, potser no tens ni bales. Conto a 3 perquè rendeixi. 1, 2... És atents, és atents. Treu aquest gos del pebrot. Valent, vine aquí. Què és el més xulo de tots? Què és el més valent de la comissaria? Les manilles. Deixa que modifiqui tu les escales. Miraniu i el mas de teixits. És lamentable, però estem del mateix bàndol. Molt bé, Adem. Me felicito. Disculpi, sergent. És que... Silenci. Estic investigant la desaparició d'una nena en aquell museu. Sí, i la buscaves aquí, sota el tron. Buscava les claus del cotxe, que m'han desaparegut. A tu també? I a més s'ha fumat l'estàtua de Cleopatra. Per ser sergent, on has armat l'estàtua del cull? Ha vingut la dona de fer feines i se l'han portat per netejar-la. Però què vol aquest fitxo? A veure, això vol en suma. Què significa això? Hauré de preguntar al seu subordinat d'on ve i està. Que ja ho he sentit, contesta, no venia a la comissaria. L'últim que he fet és de donar de berenar als nanos. Aquí és nano. Tres criatures maleducades que tenim detingudes. Hi havia una nena set amb serrell i gavillar? Si s'ha passat la tarda jugant a la gossa. És ella. Anem a mica cap a la comissaria. Tenim de tot. Som genials. Tenim rellotges, carteres, claus i bolis. Ei, venim a veure això. Deixeu-nos en pau. Esteu enfadats? Penseu en relat. La reina esa en Saturna Vila és pujat. Qui és la reina esa? I a canvi vol un altre bandellet de burra. Oblideu-vos del collar. Podeu tenir tot això. Va, tot quincalla. A veure, rellotge, per morir-se de gana. A més, aquest museu està ple de polis i és una ratonera. Veniu per aquí. On s'ha ficat? Mira, això és l'últim.
Veniu, per aquí. On s'ha ficat? Aquí hi ha una porta. Però això és privat. I què? Pasqual! Quan la tia els espais són com si et passes la corrent. Anem per aquí, segur que no ens troben. Passo que la saquen aquella ja de descarregada. Però si la detectiu ha dit que érem lliures. Ja, però tu havies d'esperar amb la teva mare amb les polis allà a l'entrada. Per això, aprofitem que per quan vingui ja no podrem jugar. Mira quin nen, sembla que és de lluvin. Pessigolles més, no aguanto més! Són fullets! Guai, estan vius! Que divertit! Ara anem a pintar el bany. Mai he pintat una sala d'abans. Que va algú, correu, correu! Anem ràpid, anem! No els trobo. Acabo d'arribar a la sala però ni rastre dels nens. Ja ho sé. Els policies s'han passat. Deurien haver-los liquidat encara que no estiguin detinguts. Val, d'acord. Truca'm així quan arribi la mare de la nena. Què dius? Miranyis, els mals detectius. Si no trobo aquesta nena del dimoni, em jugo la reputació. Tampoc ens veuen. Quina emoció! M'ho estic passant bomba. Per fi, vida meva! Quina por! He passat! On us hauríeu ficat? Sou terribles, I el gos? Per favor. Però què seria? Podem venir els nostres amics a casa? Ja sabeu on és, no? Us esperem. Adéu. Però m'importa el meu collar. Tinc ocell, més llest i més bufó. Ren, vine aquí. T'has portat molt bé. Anem a comissaria, construirem el paper. Ai, nena, al final tot s'ha acabat bé. Escolta, me'n vaig, ja ens trucarem, que en tot això no ens hem explicat res.
Una delícia, una meravella. És el secret de l'eterna joventut. I això que la llet sola no m'agradava. Això ho vull posar com a activitat al museu. Esclar, vingui al museu a conservar-se. I què us han semblat els dibuixos? Ultramodern. Superalegres. Si sabes qui els ha fet... Però si els han fet ells, oi? Sí, amb la Laia. I tu com ho sabies? Què dius? Miranius, germans, detectius. Doncs vull que pinteu tot el museu. Uf, supergran. Esclar, això farà venir el jovent. Uf, és supergran, ho haurem de fer amb els nostres amics. Pot ser una altra activitat. Vine a pintar al museu. Fantàstic! Veniu. Per on començaríeu? Descarat, nano. Res, s'ha acabat. Ens anem. Mira, perquè se me ve genial. No, gràcies, ja t'ha estat del vostre cine. Et buscaré una fila legal per poder menjar cada dia. És llàstima, perquè aquests nois treballen molt. En fi, haurien d'entrar en el projecte. Sí? Espereu, nois. Miraniu, germans, amics, detectius. Estic intentant l'empresa. Vosaltres, què podeu fer? Quan li digui que pot cobrar, segur que el convenç. I nosaltres a treballar! passat una cosa, que a última hora hem hagut de fer una substitució, perquè ha hagut un nen que no ha pogut venir. Aleshores han hagut moments, això de pèrdua de temps i d'espai, que no sé molt bé, però és que com que ha hagut de fer el mateix paper un nen que es diu Michael,
això he hagut anar dient a tots. Tu no pots, que te toca sortir, no podràs canviar-te, tu tampoc. Tots tenien ganes de treure l'obra endavant i l'aplaudiment de veritat que és per tots.